Des del 1986, el que ens uneix és més fort que el que ens separa. Des del 1986, defensem junts la democràcia i la pau. Fa 40 anys que contribuïm a fer una Europa més diversa, més justa i més forta. Una Europa que també ens ha fet créixer en drets, en llibertats i en oportunitats. Formem part d'un espai on ens podem moure lliurement per estudiar, per treballar, per compartir. Perquè des de 1986 formem part d'un projecte compartit. Avui, 40 anys després, el defensem per continuar mirant junts cap al futur. Des de 1986 i sense punt final. Des de 1986. 40 anys construint Europa junts.